aquí al costat, a Sant Pons, no? Amb aquesta derrota davant del Martinenc. Correcte, doncs en un partit on el filial gironí va anar de menys a més. Aquí veiem com s'avançava el Martinenc, primerament, amb el 0-1 en el marcador. El Girona B, que d'aquesta manera no aconsegueix segellar encara la permanència matemàtica en la primera catalana. Veiem com el Martinenc seguia intentant arribar. El Girona B era qui tenia la possessió de la pilota, almenys ho intentava, i certament el Martinenc es va sentir més còmode en la transició i buscant els atacs ràpids cap a la porteria de Marcel. Seguidament el Girona B, que ho seguiria intentant, dintre de l'àrea, el penal que transformaria el Girona B, i bé. Un empat que després, amb el segon gol del Martinenc, lògicament, farà que fins al darrer moment el Girona B hagi de lluitar i de seguir competint amb intensitat per no caure a la zona de perill, per no dir ja en el pou, no? De moment encara té un coixí, encara té una mica de marge, no? Però que no ens podem despistar. Confirmem que li queden 3 jornades, que juguen 34, i que encara té marge per poder sumar els punts necessaris per la permanència. Correcte.